Pues d'aquest curs podem esperar saber una mica més, obrir consciència sobretot d'un mateix i saber una mica més com funciona el nostre cos. Descobrir, potser fins i tot, llocs, zones que habitualment no fem moure o servir. I tot està basat en una respiració, o sigui que contínuament estem pendents de nosaltres mateixos. Encara que és una oferta a un grup, és un treball bastant personalitzat. A poc, a mesura que deixem anar les nostres resistències, la nostra esquena comença... Totes les pautes de les classes estan donades verbalment, o sigui que cada un treballa segons la seva limitació, segons la seva possibilitat, i encara que fem aparentment tot el mateix, cadascú farà el que pot. I està obert a tothom, a diferents edats, diferents possibilitats. El que passa és que sí que dins dels grups, ja que també existeix un treball individual, dins dels grups seria interessant que la persona es pugui estirar al terra. Això és el mínim requisit. Sobre l'occipital. I anem obrint els ulls. I mantenim una mirada totalment desenfocada al sostre. Jo us passo una pilota que podeu anar posant sota... Me preguntes per què vindria aquest curs? Pues jo penso que primer l'època de l'any que és just després del curs. Per molta gent comencen les vacances i no n'hi ha cosa millor per començar vacances que descarregar tota l'atenció del curs en un curs intensiu com aquest. Això seria la primera. I aprendre a conèixer-te millor. I penso que també donarem eines perquè després a casa pots seguir treballant, que això sempre va bé.